màgic, salvatge, important. Les primeres memòries que jo tinc de la Badia de Pollença crec que són de la platja jugant de petitó, de la infància, amb els cosins, amb els amics, d'anar a la platja, sobretot a Llenaire, que pollencins tenim a Llenaire amb molta estima, i són records feliços. Jo crec que dofins, o més que un animal, jo què sé, el primer pic que m'han endur en el jardí de les Gorgònies, ve a ser un animal, perquè és un coraligen, veure aquells corals que creixen allà, que els tenim allà amagats, que és com un tresor, perquè es fica posa-li un llum artificial quan duim les piles, i veure aquell color vermell que compareix així d'enmig del blau, per jo és meravellós. Puesto especial a la Badia de Pollença en el cap de Formentor. Per on començar? Seria la pregunta, no? No, un molt especial jo crec que és Formentor, i per jo, per exemple, l'illa Formentor, o el que és la platja de Formentor, m'ha dut mil records perquè, tenc amics allà, o hem fet moltes aventures, a l'illa Formentor hem fet moltes aventures, a part, un dels meus puestos preferits per bussejar és l'illa Formentor, i no sé, trobo que és un puesto màgic. Alegria, no sé, són sentiments positius, el que m'aporta l'illa Formentor, perquè és el que dèiem, per això fiquem allà, és desconnexió, entrar en un món nou i sempre passa alguna cosa, sempre és un puesto màgic. D'un món submarí, jo, per exemple, el que m'atreu és la tranquil·litat davall l'aigua, però en especial a Formentor, sobretot el color de l'aigua. Vull dir, jo he bussejat a moltes altres bandes, inclús aquí a Mallorca mateix, i aquest color blau que tenim a Formentor, jo no l'he vist enlloc altre. Primer de tot li hauria de contar les 1001 aventures que he tingut jo allà perquè entengués per què, i després a l'illa Formentor, a part de tota la història que té Formentor, la paraula Formentor és història, i a part d'això tu te fiques dins la punta de l'illa Formentor quan busseges, i és que, com he dit, és un puesto màgic. Tu te fiques allà i per ell mentida la quantitat de vida que hi ha, el llum, te fiques dins la coveta, que a l'illa Formentor hi ha una cova, el contrallums i tot el que te veus en aquella illa, és fantàstic. M'agradaria veure-la que l'haguem sabut de conservar, i inclús si la poguéssim millorar, millor. Vull dir, jo sempre ho he dit, el meu somni és aconseguir que tota aquesta vida que hi hagi aquí, que la gent sigui conscient de realment el que tenim aquí, i d'aquesta manera, si sabíéssim estimar-la o això, seria almenys com està, que quedés com està, com a mínim. El consell que jo li donaria a un turista d'aquesta àrea que jo tant estim, que la trati amb amor, al final que sàpiga conservar i que realment entengui la important que és per nosaltres o la importància que té aquesta àrea, i si entén això, ja està, que la conservi i que l'estimi almenys com l'estim jo.